Bueno, pues subiendo al castillo, enseñándole el barrio un poco, como el barrio, todo es el barrio, pero enseñándole un poco el barrio a Carlos. ¿Cuántos años llevas aquí viviendo? ¿Cuánto tiempo llevo? Pues 6 años. 6 años, y no has subido al castillo todavía, no puede ser eso. La cárcel, en verdad, a ver, desde ahí arriba se ve todo el barrio. Bueno, pues ya estamos más arriba. Estas son las vistas. Las perrillas. Los perretes. ¿Te gustan los hijos chumbos? No mucho, la verdad. De aquí salen. Sí, bueno, y sembla que estan d'obres. Jo feia bastant de temps que no pujava per aquí. Saps què passa? Que... I sembla que estan d'obres. Van estar d'obres que van restaurar el castell, però no estan d'obres. Em van dir a mi perquè quan van restaurar el castell no tenien ni idea. I em van dir, això també m'ho dit, però que no expliques tu la història? Jo bueno, explicaré una coseta perquè la història és molt llarga. Perquè tota la gent que ha viscut la història de... del castell d'aquí. Ja, els meus amics no són, la meva família tampoc, i té molta història, perquè el castell ho va fer, el baró ho va fer per la filla perquè estava malalta. Ell tenia la torre on estava la ciutat meridiana, tenia allà una torre molt maca a la carretera de Riba. La va fer per una filla, al morir la filla va quedar tancat. Les finestres, les portes eren de fusta. Però quan la guerra civil, un destacament de la república, es va apoderar del castell perquè tenia bona vista. El vigila Barcelona. De Barcelona mirava cap allà. Clar, ja es veu tot. Hi havia, però és que hi havia 4 casetes del Poblenou. Tu tenen fàbriques i camps. Clar. La Sagrada Família el mateix. Però allà al Carmel hi havia unes bateries i uns focus. I aquí, aquesta gent, als anys 70, van fer un depòsit d'aigua. Però és una llàstima perquè aquest turó arribava fins aquí. Hi havia 2 antiàries amb aquest turó. Com allà... Sí, es donaven la mà. Perquè aquí a Sant Andreu hi havia la fàbrica Quats, que era una fàbrica de teixits, que quan venia a un bar... Encara hi és. Sí. Quan venia a un bar d'aixà, tocaven la sirena i els tallers de la Renfe, que on estan les piscines hi havia els tallers populars de la Renfe, tocaven també la sirena. Llavors quedava a Barcelona a les fosques i allà al Carmel enfocaven els focos que hi havia allà. I aquí, doncs, disparaven les 2 antiàries que hi havia. Aquí és una llàstima perquè hi havia les 2 formes on estaven les 2 antiàries. I ho van treure. Ho van treure, perquè nosaltres érem 7 germans i ho guanyàvem la vida, jo tenia 7 anys. Ho guanyàvem la vida aquí, fent cabó, cafarella, la puta malvenda, guanyàvem 4 o 5 pessetes, anaven a Montcada a buscar farina, farinetes i bunyol, però van anar a l'altra pel. Bueno, doncs aquí, un destacament de la cuina es va fer. Aquí, escolta, tenien la cuina. Aquí tenia el menjador i a dalt de tot tenia les lliteres. I aquí, a la punta dalt de tot, hi havia una anella que aguantava la bandera republicana. Quan va acabar la guerra del 39, llavors, les tropes de Franco van entrar per la Diagonal i van entrar per aquí, que venien de Manresa. Es van agafar prisioners de la república, es van emportar on està el bandera més a baix, ja de col·legi les Salles. Sí. Allò era un camp de concentració. Se'ls van emportar allà i allà, cada uns dies, se'ls van emportar uns a Montjuïc, que era un penal, i el resto al camp de Babotes, es fusellaven allà. I es van quedar aquí les tropes de Franco fins a l'any 42. L'any 42, quan va marxar, llavors va quedar abandonat, però els xavals d'aquí del barri van agafar les vigues, les van vendre a la gent que es venia a fer les torres d'aquí, perquè l'any 40 això d'aquí era una zona residencial. Ja, zona buena. I venia la gent de Barcelona a branejar aquí. Sí, a fer-se les cases. Sí. I llavors els xavals ho van vendre totes les vigues que eren de mèrit, i al centre del castell, al centre hi havia una viga gran de ferro, la van baixar rolant cap a baix i també se la van vendre, la van poder menjar. Perquè aquí a baix, on està el metro, hi havia un túnel que arribava des de la Trinitat fins a la Guinueta, però continuava. A la Guinueta tenia una sortida, aquí vaig tenir una altra, i aquí a la Trinitat tenia una altra. I aquí tenien tot el material dels militars. I a cada sortida hi havia 3 militars. Allà dalt hi ha un
Sí, allà. A la baixada, sí, allà. Sí. Allò era una cova que treien carbó de pedra, però quan va començar la guerra va ser abandonada. I ara hi ha una porta perquè els nanos no entri. No, no se cuelen per allà. Pues això té història. Jo, I quan es va fer el castell? El castell es va fer a l'any 1900... Lluna. 1910 o 1911. Es va començar a fer el castell per la filla aquesta que estava malalta. Però a morir la filla, llavors va quedar tancat i abandonat fins a l'any 36 que va començar la Guerra Civil. Quina llàstima. Sí. I volia dir que jo quan venien a fer carbó aquí dalt, els meus germans i comprar i agafar ell i la portaven a vendre les vaqueries d'això, aquí baix hi havia un escultor molt conegut i veia les escultures de la Sagrada Família i les filmava els sobirats i les feia aquest senyor. I jo quan baixava anava a casa seva, jo tenia una torre molt maca, havia encontrat allà i em deia, nano, tu t'agrada l'art, eh? Jo, pues sí, diu, pues... Tindries d'anar a l'escola Massana, la mare diu, l'escola Massana, no tenim per jalar com per... Ja, per anar a escoles d'art. I llavors, pues, em va dir, bueno, pues farem una cosa, t'ensenyaré a fer figuretes de pessebre. Em va ensenyar a fer figuretes de pessebre, a fer mollos, a fer figuretes de pessebre. I l'any 43 i fins a 46 me les portava a vendre a Santa Llúcia, a la catedral de Barcelona, que abans les parades abans les posaven a tot el voltant de la catedral. Així com ara les posen a la part de baix, pues, de l'escala cap amunt, tot el voltant de la catedral. Me les portava a vendre allà, em guanyava 5 o 6 pessetes, així la mare era molt contenta. Posava per aquí una de les meves germanes i anava a Montcada a buscar farina. I ja teníem per fer farinetes i coses d'aquestes, perquè no havia per jalar. Llavors, quan vaig començar a treballar de soldador a l'any... Ara ha sortit un llibre que explico la meva biografia. A l'any 46 em vaig donar compte que la soldadura podia molt demà. Llavors vaig fer unes quantes figuretes i me les vaig portar a la televisió de Miramar, que era un tal senyor Vinyes, que era el que va portar la televisió aquí a Barcelona, i em va dir, noi, això com està fet? Dic, senyor Vinya, això està fet així, així, en soldadura. Jo sé, la presentaré a l'Anxel Massà, que és el crític del Picasso i és mestre de periodista. Me va presentar i aquest home va quedar meravellat. Diu, nano, això ho fas en soldadura elèctrica? Faràs una exposició, prepara que faràs una exposició a la Griffith School. Ja la diu, nano, sí, vaig fer una exposició, la mare de Déu va tindre molt d'èxit. I a cap d'un temps em truca el senyor Vinya i diu, Martín, li faries el gusto a Salvador Dalí? Amb aquesta tècnica, dic, sí, senyor, quan estigui fet m'ho dius. El vaig fer i va quedar fantàstic. Senyor Vinya ja està fet. Dic, bueno, però d'aquí un parell de dies, em va trucar un parell de dies, i va dir, espera a Port Lligat, cap a Port Lligat. Vaig carregar amb un cotxe d'un cunyat meu, tots dos, cap a Port Lligat. Vaig trucar a la porta de l'Aria Cadaqués, i surt una noia i diu, passi, que l'estan esperant. Vine aquí. Van agafar el busto, van deixar sobre una taula, una sala que tenia allà. I a cada dos minuts jo estava espantat, això de la gent es creia que estava una mica guiada, això, res. Es feia el boig, no? L'home més senzill que m'he trobat al món. Se la va mirar, diu, això no està fet en bronze, ni està fet en mollo. Dic, no, senyor Dalí, això està fet directament en soldadura elèctrica. Això no hi ha ningú al món que ho faci, això en soldadura, això no. Però el senyor Dalí vol dir, vostè, que sí, sí. No, ja, diria a la gala que surti i porta una botella de cava. I, ostres, va quedar meravellat. Encara m'estan, la família encara em diu que vaig ser un tonto així i tant. De no demanar-li una firma, un dibuix, segur que no fos així. No fos així, senyor Dalí, em podria donar un... Potser avui seria milionari, eh? Pues escolta... Perquè un dibuix del Dalí... I aquest crític d'art, que era un crític d'art del Picasso, un crític d'art molt, molt famós, molt conegut, perquè a Madrid ja hi havia un director de televisió que em va escriure una carta i em va dir, noi, tindre amistat amb aquest senyor és el millor que hi ha a Espanya. Lluna. Bueno, pues el Dalí va quedar meravellat. Va quedar meravellat i bueno, pues, jo vaig quedar espantat. Pues a partir d'aquí, llavors, ja li vaig fer de la revista, em van demanar de fer una exposició aquí a l'Hotel Ritz, que hi havia de personatge, estava l'Antoni Quinn, que estava fent una pel·lícula de la Costa Brava, que estava fent El Abuelo. I l'Antoni Quinn es va encapritxar d'una obra i em va dir, ¿esta obra cuánto vale? I a usted se la regalo. No, yo se la pago, ¿no? Si la paga no se la lleva. Parlava molt bé el castellà, clar, era mexicà. I bueno, pues me la llevaré a Nueva York. Sí, se la va emportar. Bueno, allà vaig vendre unes quantes escultures que hi ha dues a la Diagonal, a la part de dalt de la Diagonal, la zona alta de Barcelona, una tal doctora Vicario, que té dues de tamany natural, perquè em va dir, aquesta obra quan va, que també estava allà a l'Hotel Ritz, aquesta obra va, que tanto, i si me la quedo. I m'haria el busto a mi, i jo sí, i jo vaig fer el busto també amb ella.
I si alguna vegada hi aneu aquí al Vall d'Hebron, que no sigui per vosaltres, sigui per la visita, a la planta 10 hi ha una obra meva que diu Suplicar la vida. A la planta 10? A la planta 10. Només sortir de l'ascensor i ja es veu Suplicar la vida. Pues la revista Hola em va donar moltes coses per fer. Mira, em va trucar per fer a la Isabel Plebe. Vaig fer la Isabel Plebe. La vaig entregar. Estic amb un llibre a la Isabel Plebe. A la revista Hola he sortit moltes vegades. Vaig fer la Princesa de Gales, que també van dir de fer-la. Per un senyor de bitllets, que te la vaig fer. Te va sortir també a la revista Hola. Bueno, fins i de televisió, pues, perdona la veritat. Però he sigut sempre, ja m'ho han dit, molt senzill, perquè el que tu que fas, que és l'únic al món. Mira, la filla de l'Antoni Quinn vivia aquí a Castelldefels. Tenia una torre aquí a Castelldefels, no sé si encara viu aquí a Castelldefels. I va donar la casualitat que aquí a la zona de Barcelona, ara a la Seus, o Seus o alguna cosa que es diu, la clínica. La Seus. La meva filla va tindre un nen i el vaig veure la filla de l'Antoni Quinn, que va tindre la dona, que va tindre el fill. Vaig presentar, dic, mire, soy fulano de tal y su padre tiene una obra mía. Mi padre una obra suya. El pare molt senzill, però al fi molt motivat. Pues ja le llamaré. L'any demà el van trobar a la clínica i el va vindre per allò. I això que tiene razón, la tiene en Nova York i està contentíssim amb l'obra que ella. L'Antoni Quinn, el pare, senzill, no el pogués ser un tio. Sí, sí, la fama o els diners no... Sí. No tenen per què dir res. Mira, a mi el meu antigua nano podia estar forrat i... Bueno, és igual, què farem? Vaja. Bueno... Cada un és com és, tu. Exacto. L'important és... Cada un és com és. Haver portat una bona vida, no, sí, no sí, el diner, sí. Sinó això, haver portat una bona vida. Sí, he conegut a molts personatges i de televisió he sortit molt, molt. Una vida interessant. A Martín Ferran, a Jan Escribano, a aquells que... Com es diu vostè? Josep Martín. Josep, mira, què passa? Josep Martín escultor. Carlos Rodríguez, encantat. Sí, jo també, Carlos Rodríguez. Sí. No? Només que posi, perquè jo no tinc ni idea, però el meu fill posa no sé què i surto per tot l'estat Mèxic. En Mèxic també en tenen com un... En Japó, en Tòquio, en diuen l'armador. Perquè passa el següent, que el busto de Dalí, al morir Dalí, va desaparèixer de la casa seva. I llavors va aparèixer a Colònia, en una galeria d'art. I aquesta gent han fet un mollo, perquè el diari que surt al busto no és l'original. És el mateix busto però està fet a mollo. En fi, que ha fet un mollo, sense molt per mi no poden fer això. Claro. I ve de saber què és el que estan fent, saps? Si estan fent aquí tirades llargues. I llavors es veu que al Japó, a Tòquio, es van informar de tot això també, no sé el que fan aquesta gent, aquests alemans, que a última hora he anat a parlar amb la directora del Museu Dalí, de Figueres, i diu, sí, però és que jo en aquells temps no estava, hi havia altra directora. Digo, ¿y esta directora no está en vida? Dice, pues no lo sé, porque no sé nada de ella, pero aquí hay algo, porque no puedo surtir así como así. Bueno, pues ya estamos en casa, ya he acabado la visita al castillo de aquí de Torre Baró. Ya se lo hemos podido enseñar al Carlos. Nos hemos dedicado a hacer fotos y tal. No hemos hecho muchos vídeos, la verdad. Pero bueno, creo que hemos podido hacer unas fotos. Todavía no las he podido ver en el ordenador. Pero bueno, creo que hemos podido hacer unas fotos. Además creo que le he picado un poco en el tema montañeo. Ya hemos quedado para subir al Taga, a ver cómo aguanta, y si sube al Taga bien, pues a ver, a seguir subiendo. Con positividad, intento ser yo mismo con mi romanticismo y me lanzo a
mismo para ver la realidad. Retumba en mi pecho la luz.